entrevistes me pregunten que per què t'has ficat tu en este lío de fer el llibre de la neurona lectoreta. Pues apunta uno més que jo també m'ho pregunte. La veritat és que, bueno, primera perquè és una manera d'estrenar-me en el món dels xiquets, algo que pensava jo mai ho tenia pensat, no? Perquè normalment em dedique a fer coses de reflexió i entonces només veure com un xiquet li pots fer creure que la seva ment pot arribar a coses a partir del cervell, doncs era una cosa interessant. Estàs content com ha quedat la neurona lectoreta? És una preciositat, m'encanta la portada, m'encanta l'interior, no sé, és molt fresc, crec que està acertat el toc infantil que he entrat jo. Quan varen quedar aquell dia, te'n recordes que varen quedar a prendre un cafè, que anava jo en els meus fulls, que te vas dir, Toni, tinc una idea. Te'n recordes fa 2 o 3 anys? Sí, claro, i al principi me costava un poquet. Me costava tindre que tornar a pensar, digo, vale, yo a estas alturas de mis finales ya profesionales, pues la edad que tinc i tal, i pues me costava un poquet decidir-me, perquè no acabava d'entendre com podia jo estar a l'altura dels il·lustradors que tenim en València, que són boníssims. Per això, per a mi ha sigut estic molt agraït que tu hagis pogut pensar que jo també puc arribar a escriure d'aquesta manera. Ara, per favor, que se'n vaig al coronavirus, que necessite fer-te una abraçada. Ah, sí. La deixem per quan l'autoritat competente no lo permita. No, tu saps que jo t'estic superagraïda perquè, primera, que això no ho sap la gent, vaig a dir-ho ara en primícia, jo no anava a que tu feres la neuroneta, perquè jo anava a ensenyar-te i per cortesia dir que jo vaig a buscar un il·lustrador, perquè clar, tu això no ho pots fer i jo no te ho podré pagar i no sé, te'n recordes que jo te deia, Toni, però jo t'ho vull comentar... Sí, compromís... I tu te quedes mirant i me dius, i per què? Jo dic, no pot ser! I me'n recordo que me digueres, és estiu, jo tinc vacances, tu dona-meu que jo vaig pensant. I jo perquè estàvem ahí a la cadira, però jo estava... Que sí, tu saps que sí. La veritat, en aquest moment no ho sabia, no? Perquè ja te dic jo, València té uns il·lustradors boníssims, no? Entonces yo, fijarme en ese campo, en ese sector, me daba un poquet de respecte, no? Però després, quan vaig llegir el teu, quan me va fer tanta gràcia això, inclús tinc que reconèixer que me vaig apretar i me vaig buscar. I dic, saps què passa? Hi ha una cosa que es diu digitopuntura, i jo, sense saber que això existia res, vaig patir fa molts anys, del jove, dolor de queixals, no? I me trobava un punt on tallava més del 70-80% del dolor que t'arribava al cerebre. M'estàs dient oficialment que tu t'has buscat la neurona lectoreta? Estic dient que, saps què passa? Afortunadament no me feia falta. Jo, la lectura ha sigut algo innato, de ben xicotet a mi els llibres m'encantava. En ma casa les primeres lectures, això és mortal, perquè això és també primícia, no ho has contat mai, crec que ni en casa. En ma casa vivia, per una temporada, jo tenia 6 o 7 anys, i vivia una germana del meu avi, no? Bueno, però la meva germana era molt religiosa i tenia sempre un missal de sants. A mi m'encantava la vida de los santos. Jo me recordo que m'agradava molt llegir, les comencia, és una cosa curiosa, no? Les comencia llegint llibres d'històries de sants i tal. A 6 o 7 anys m'encantava llegir. No m'ha fet falta la... Però sí que m'he cridat atenció, perquè vaig pensar, segur que n'hi ha un punt on un crio se pot, si vol pensar en creure en això, que les possibilitats de tocar-se pensant que tens que llegir. I com el cervell se fa llumenetes i creixem millor gràcies al cervell. Les neurones, i a més, i donar a conèixer el que és la neurona, segons, claro, l'edat, els crios estudien un poquet el que són les neurones, però ho estudien d'una manera automàtica que no arriben a pensar. I aquest llibre pot ajudar
a entendre un poc el cervell per què funcionen aquestes coses. Tinc l'interès per saber. Me recorde que me digueres, si és com un cachirulo. Sí, claro, però antes té una imatge gràfica que me donava fàcil, no? Me donava fàcil perquè és això, una cubeta i tal, té un gràfic més graciós. Per això, d'això, bueno, ve tot, ve una portada i ve tot. En aquest moment es comences a veure que tot té una coherència d'imatge que pot resultar atractiva. A mi el que m'agradaria és que el pròxim dia de Tots Sants totes les xiquetes i xiquets anaren dient cervell o meló, cervell o meló. Sí, mira que ser un meló, Ser un meló. sí, que és un poc humillant i tens que triar Sí. cervell o meló. Pues sí, hi ha que pensar. És que la vida, si no, si, què tens? Si no, series un vegetal. No. Sí, sí.